contes. 300 comptes? Sí, 300 contes. No podia veure. Què dius? De vora! Sí, aquestes dones amb les que t'has ficat allí, que potser conec com les que he sortit. Dejas cuenta la historia que dieron su Que és normal, ens estimem i ens veiem molt poc. Ens estimem i ens veiem molt poc. gloria. No tiene comparación. No ha vingut aquí, espero. De Josefina, Napoleón, Dalila quiso a Sansón y a Dulcinea. Què us deixaré? Et quedes. Et poses com l'amenaçador en absolut. Esta no puedo dar. En